Bé, la regeneració urbana com a política, o d'una altra manera, les polítiques de regeneració urbana, són una sèrie d'estratègies o de mesures que tenen una llarga tradició a Europa. I per tant, doncs, una primera cosa que cal dir és que caldria una actualització necessària, perquè la societat actual és molt diferent de la de mitjans del segle XX, o molt diferent de la dels anys 70 del segle XX, quan les polítiques de regeneració urbana comencen a tenir un gran pes en totes les polítiques urbanes. Per tant, doncs, quins serien aquests punts de fractura? Quins serien aquests temes forts, aquests problemes clau que la regeneració urbana hauria de quedar en aquest segle XXI que ens ve? Hi haurien molts, però crec que hi ha dos importants de cara a aquesta actualització de les polítiques. El primer té a veure amb com hi ha tota una sèrie de temes nous emergents que fa 40 anys no eren tan visibles i no estaven a l'agenda política. Temes ambientals, no necessàriament parlant de sostenibilitat ambiental, sinó tenen l'ambient urbà com una cruïlla de coses molt diferents. Per tant, un tema ambiental és també el disseny de l'espai públic o la política d'entorn urbà i salut. Per tant, doncs, des del punt de vista ambiental tenim noves necessitats. Les polítiques clàssiques de regeneració urbana no han inclòs això. O, d'una altra banda, les accions, les iniciatives de participació ciutadana. Cal tenir un nou patró de polítiques de regeneració urbana que incorporin des del moment zero, des del seu ADN, la participació social urbana en la base comunitària. Per tant, doncs, un eslògan seria que tenim un cànon de regeneració urbana que hem heredat de les polítiques urbanes anteriors, de les ciutats que havien tingut abans i de les societats que havien conformat anteriorment, que avui no ens serveix. És una societat nova, són ciutats diferents, tenim ambicions diverses i, per tant, hem d'actualitzar aquest cànon de regeneració per adaptar-lo als nous reptes que ens venen en el futur. Bé, de reptes en tindríem molts, hi ha reptes potser estan de manera més clara acceptats, com la qüestió ambiental, els temes de participació, però hi haurien d'altres. Per exemple, la política de regeneració urbana no pot tractar tots els barris de la mateixa manera. Una política actualitzada de regeneració urbana en el futur hauria de tenir protocols diferents pel centre històric. Pel centre històric, quan s'ha especialitzat en els usos turístics, en allò que hem anomenat ja com l'economia del visitant, per les perifèries urbanes de la segona meitat del segle XX, però que han millorat molt la seva qualitat de vida, però que encara tenen problemes estructurals. Per territoris que han evolucionat d'una manera molt curiosa i inesperada, com passa, per exemple, amb les urbanitzacions disperses, que avui dia són un embrió de nova ciutat no compacta d'una altra manera, i que, per tant, també demandaran noves polítiques de regeneració urbana. Per tant, doncs, una primera qüestió seria com tenim una caixa d'eines útil i hàbil per treballar processos de regeneració urbana diversos, amb ritmes diversos, amb intensitat diversa, en diferents tipus de territori. I una segona potencialitat, a marge dels temes més una mica salut, seria com incorporem qüestions de les quals tenim una expertise, però és una expertesa que és com per fora de les polítiques urbanístiques o de regeneració física de la ciutat. Per exemple, els temes de patrimoni urbà, que fins ara han estat objecte de polítiques sectorials, en molts casos vinculades a l'agenda cultural i museística, en molts casos, d'una ciutat o un barri. En canvi, hi ha conceptes realment encoratjadors, com el del paisatge ordinari. Hi ha molts patrimonis emergents que estan penjant de l'idea de com un barri reconeix el seu patrimoni local, que no necessita ser extraordinari. Com podem integrar en el reconeixement d'una política de regeneració urbana útil en el segle XXI aquests elements de patrimoni local? Com podem incorporar elements ambientals nous que ja no són literalment associats a la sostenibilitat, com les polítiques d'adaptació o mitigació al canvi climàtic? Com podem plantejar que hi ha hagut una multiplicació dels espais públics i no només tenim ja els espais canònics, la plaça, el carrer, el parc, sinó molts espais de vora urbana, molts espais periurbans, tenen una vocació d'espai públic i ens haurien d'adreçar amb ells no en polítiques urbanístiques, sinó en polítiques de paisatge, de tractament del paisatge, i per acabar, plantejar també que el que hauríem de tenir per respondre a aquests reptes futurs de la regeneració és una agenda política, d'actuació política, que pogués combinar de manera transdisciplinar totes aquestes esferes en les quals les polítiques clàssiques de regeneració no han pogut entrar, perquè sempre venien adreçades i procedien de tot el tronc de les polítiques urbanístiques en qualsevol escala territorial.
Jo crec que una política de regeneració de les ciutats del futur que pugui compatibilitzar aquestes noves idees pel que fa a l'ambient, a la societat, a la cultura i als temes econòmics també emergents, seria una política de regeneració que permetés, per exemple, tractar temes que avui encara no s'han tractat, com per exemple el paper dels equipaments i el paper del comerç en un procés de regeneració. Encara pensem que les facilities, els equipaments, han de ser objecte de polítiques concretes com a peces aïllades, aïllades, i per tant doncs, no entenem que una política de regeneració pot començar no per les façanes, no pels edificis, no per on la gent viu, sinó pels equipaments, remodelant el seu ús i per tant pensant que un equipament pot ser un escai multicapa molt més potent avui dia. O, per exemple, pensant que el comerç té un paper molt important, caracteritzant i dotant un barri d'identitat i dotant un barri de vida urbana intensa i, per tant, tenir una forta influència sobre l'espai públic. I, per tant, actuant sobre equipaments i comerç, estem fent política de regeneració. La política de regeneració ha de ser, per tant, híbrida, ha de ser, per tant, mixta, ha de ser, per tant, una política molt més complexa i esperem que això pugui passar.